dia molt trist per Catalunya. Un dia obscur on ens endinsem en les èpoques més fosques del franquisme o del decret de Nova Planta, on la persecució política i la criminalització de Catalunya i els catalans i catalanes estava i està promoguda i promocionada per les elites polítiques, econòmiques, judicials, militars i policials espanyoles. Un dia on es vol sotmetre el nostre pensament, on es volen doblegar els nostres drets. Avui comença una gran mentida, un muntatge d'estat basat en acusacions falses, amb l'objectiu de reprimir, amb la bandera i amb la pàtria, els drets fonamentals de catalans i catalanes. Avui, 12 de febrer de 2019, s'inicia el judici contra el dret d'autodeterminació de Catalunya, recollit en els tractats internacionals i validat per les constitucions de tots els països consolidats democràticament. Com han dit molts dels nostres acusats, no anem a Madrid a defensar-nos de res, sinó a acusar. A acusar l'Estat d'actuar al marge de la llei, de vulnerar i manipular en un clar abús de la seva autoritat l'Estat de dret. Espanya actua com una tirania, on de forma continuada violenta les pròpies lleis amb l'engany i la manipulació, on s'elimina sense miraments i de forma reiterada l'oposició política, el pensament divergent, la lliure expressió de les persones, el dret d'associació i de protesta. Abusa de la força i del poder contra una minoria de forma arbitrària i cruel. Però que ningú en tingui cap mena de dubte, aquests fets tindran recorregut en els propers mesos i anys, a través de tribunals internacionals que jutjaran, aquesta vegada de debò, tots aquells polítics i jutges que han distorsionat la Constitució espanyola i les lleis que emparen l'Estat de dret fins a convertir-los en irreconeixibles. Avui l'Estat espanyol fa seure els nostres representants polítics i socials al banc dels acusats per haver-nos permès votar i per haver exercit legítimament i de forma totalment pacífica els nostres drets, per haver fet possible un dels drets universals sobre els quals se sustenta qualsevol democràcia, el dret a vot, el sufragi universal, per tal que sigui la majoria la que decideixi, l'autèntic i únic poder pel poble i del poble. Avui és un dia de dol per la democràcia espanyola, terriblement afeblida, tocada de mort per polítics mancats de valors i de principis que busquen la supervivència en la confrontació i l'autoritarisme. Una forma de fer política basada en la destrucció i la crispació. Una política tòxica que s'alimenta del fang. A Catalunya no volem aquests polítics. Nosaltres volem una cultura política sustentada en el respecte, la tolerància i la diversitat. Una política que escolti tothom i que basi el seu model en la lluita per mitigar les desigualtats socials i per garantir la igualtat d'oportunitats per a uns i altres. Des dels ajuntaments catalans volem fer-vos costat, avui més que mai. Com a electes, sabem el que és defensar el que volen les majories i treballar de forma transversal per dur-ho a terme. Els alcaldes, les alcaldesses, els regidors, les regidores, sabem escoltar el poble, posar-nos al seu costat i fer el camí que ell ens marca. Avui més que mai exigim la total transparència i les màximes garanties en el judici que ja s'ha iniciat a Madrid, que respecti la vostra presumpció d'innocència, que tingueu dret a una defensa justa i que la justícia s'empari en els principis fonamentals i faci únicament justícia i no actuï moguda per la venjança. Des de cada poble, des de cada barri, des de cada racó de Catalunya, us volem dir que us tenim presents avui i cada dia que duri el judici. Estem amb vosaltres, que el nostre escalf us acompanyi.
Visca Catalunya! Visca!